gent que viu sota terra, altres que viuen dins d'un volcà, un poble sense cotxes i un lloc on hi ha més ossos polars que persones. Sabies tot això existeix? Doncs avui t'explicaré on és i per què passa. Gent que viu sota terra. Sí, això passa a Coober Pedy, Austràlia. Les temperatures poden superar els 45 graus, així que moltes persones viuen en cases excavades, sota terra fins i tot, i hi ha hotels, esglésies i botigues subterrànies. 2. Altres que viuen dins d'un volcà. Sembla impossible, però és real. A Agoshima, una petita illa del Japó, hi viu una comunitat dins del cràter d'un volcà actiu. A més, aprofiten la calor geotèrmica per cuinar, escalfar les cases i fer saunes. 3. Un poble sense cotxes. Aquest lloc existeix i es diu Gaytorn. Als Països Baixos, en comptes de carrers, hi ha canals, així que la majoria de desplaçaments es fan en barca o caminant per seus petits ponts. I un lloc on hi ha més ossos polars que persones és Longyearbyen, a l'arxipèlag de Svalbard. Durant mesos no surt el sol i quan els habitants surten fora del poble han de seguir mesures de seguretat per la presència d'ossos polars. Quins d'aquests llocs t'ha deixat més bocabadat? Explica-m'ho als comentaris i segueix-me per descobrir més curiositats del món.